I ara, quan són les 12:47, nosaltres hem de continuar, ho fem canviant de qüestió i, si us sembla, podem anar al Full, una de les llibreries on podem trobar els títols que fins ara s'han editat, s'han publicat sota el segell de Diminuta Editorial. És el nou projecte editorial d'en Joan Anton Sánchez, exdirector del Teatre Zorrilla, que tot i no haver-se desvinculat del món del teatre, s'inicia ara en el sector editorial especialitzat en còmics. I ha parlat l'Anna Rovira. Jo no he abandonat el món del teatre, continuo fent direccions d'escena i produccions. Però paral·lelament tinc altres aficions, la literatura i el món del còmic. I fent col·leccions d'original, estic en un món de col·leccionistes també, i jo feia temps que teníem pensat o tenia les ganes de publicar, i sobretot llibres vinculats al món de l'il·lustració, al món del còmic, que és un món que, com t'he dit abans, m'apassiona. I un dia em va caure a les meves mans l'original, el manuscrit d'aquest llibre, que és Ediciones TVO, Dígame, de la Rosa Segura, la secretària de redacció del TVO. Ara fa 2 dies ha fet 90 anys, i va fer com una mena de memòries, com un anecdotari de lo que és la rerebotiga d'una editorial mítica, que no només parla del TVO, dels dibuixants, de la vida quotidiana d'aquella redacció, sinó també són una sèrie com de postals d'època de la Barcelona dels anys 50, anys 60. El que era una afició s'ha convertit també en un projecte empresarial, i hem editat altres llibres. El Observador Perplejo, perquè segur que el coneixeu tots, era l'estrella dels dibuixants del TVO, i un dels, a entendre de molts crítics, un dels més importants dibuixants de l'Estat. I vam fer una recopilació de les seves millors historietes, que hem publicat a partir d'originals que diversos col·leccionistes de tot l'Estat guarden. A part d'una selecció de moltes vinyetes del Josep Coll, doncs hi ha una sèrie d'articles que parlen de la seva figura des de diversos punts de vista. Hi ha dues línies, dues col·leccions. Per una banda, la part de dibuixants històrics, contrastats, no molt coneguts per al gran públic i oblidats per la gent molt entesa també. I, de certa manera, és una tasca de recuperació, de vindicació d'aquests autors. Aquest és un criteri. I l'altre és dibuixants joves, diguéssim, amb talent, i que veiem que hi ha possibilitats de que desenvolupin una carrera de llarga durada. Justine és una novel·la gràfica d'una dibuixant francesa, en Charlotte Gauthier, que parla del dret a ser diferent i la vindicació de la pròpia identitat. És un nen que neix amb un cos de dona i les vicissituds, la peripècia que passa fins que aconsegueix viure amb el cos que li pertany o que ell sent que li pertany. La gràcia del llibre aquest és que és una història dramàtica, molt dura, però tractada amb molta poesia, molt carinyo, i algunes persones m'han dit que és un llibre que haurien de llegir a les escoles, perquè no parla només de la identitat sexual, sinó de qualsevol tipus de diferència. Home, França i Bèlgica són els dos països europeus més important en quant a edició, en quant a perill crític i en quant a consum. No està gens mal vist que un lector o una lectora vagin a una llibreria i surtin amb les 2 novel·les de novetat, llibres de poesia i un parell de novel·les gràfiques. Ens agradaria que el comprador, que el lector espanyol o català es comportés de la mateixa manera desinhibida que el lector francès o belga.